Hola, em dic Alba, tinc 15 anys i fa 2 anys em vaig apuntar a Menorca amb unes amigues. M'ho vaig passar tan bé que l'estiu següent vaig repetir. Vam fer una colla molt maca. Però, a part de les cales i els paisatges que són per disfrutar-los, el millor va ser aprendre a passar 10 dies amb molt poques coses i a compartir amb els companys. La primera vegada que vam anar a Menorca va ser l'any 2005. Llavors, jo hi feia de monitor. I nosaltres vam ser-hi com a participants. I ara ja en són les monitores. Tant participant com monitora, sempre m'ho he passat genial. Te'n recordes d'aquelles nits a les platges amb els amics? I les cales i l'aigua increïble de Menorca? Animeu-vos a venir a la Ruta Menorca. Serà una gran experiència. Amb motxilles que fes amor, caminarem. Centre. Gaudeix l'estiu!